Jo no faig la correa patint, no vaig a no faig la tot i sí? No, és molt petit, no vaig a però ja mai no estic portant que una butxa no, no, sense res Vol llum aquella, vol llum aquella. que va a la festa, la festa és de maig M'ha trucat i no... No, però jo quan ho vaig Allò, nen, deus que...